Benvinguts al Japó, un país amb més de 2.600 anys d'història i gairebé 127 milions d'habitants. Aquest arxipèlag de 375.000 km² repartits en més de 6.000 illes és un país de grans contrastos i racons de conte que amaguen molts secrets per descobrir. És per això que des d'ara iniciem un tomb pel Japó, començant pel sud, Osaka, un dels motors econòmics del país i tercera ciutat més gran del Japó. Nara, la que va ser la primera capital de l'imperi japonès. Kyoto, una ciutat plena d'història centenària. Nagoya, on ens arribarem fins a Shirakawa, un típic poble rural japonès. Veurem el Mont Fuji i Tòquio, la gran capital del país. Osaka és la tercera ciutat més gran del Japó, amb 2.700.000 habitants. Des dels inicis dels temps, aquesta ciutat ha estat motor econòmic del país amb grans seus d'empreses internacionals instal·lades aquí, tot i que des de principis dels 90 algunes d'aquestes s'han acabat traslladant a la capital, Tòquio. Existeix una rivalitat latent entre Osaka i Tòquio. Una de les construccions més recents d'Osaka per mostrar la seva força és l'edifici Umeda. Una torre de 173 metres d'alçada de Hiroshihara amb un observatori al capdamunt que uneix les dues torres que formen el complex, que s'ha convertit en tot un símbol reconegut de la ciutat. És des d'aquí d'on es pot veure perfectament tota la ciutat d'Osaka. La ciutat d'Osaka va ser originalment anomenada com Naniwa. L'emperador Kotoku va fer de l'àrea la seva residència i l'anomenà Naniwa no Miya, Palau de Naniwa. Aleshores no existia el concepte de capital, però si fos així parlaríem d'Osaka com la primera capital del Japó. Aquest país sempre ha sigut complex, dividit entre els senyors feudals de l'època que volien ampliar cada cop més els seus territoris, fins que tres personatges van començar una conquesta de tota la illa per unificar-la. Van ser els daimyo Nobunaga Oda i Hideyoshi Toyotomi i el shogun Ieyasu Tokugawa. El castell d'Osaka és un dels castells més famosos i importants del Japó. Una magnífica edificació reconeguda com a superior, ja que consta de 5 nivells d'alçada construït sobre una base de pedra com a defensa d'atacs exteriors. També té elements d'or guarnint la yagua o torre per impressionar els visitants. Va ser aixecat a l'era de Toyotomi a finals del segle XVI i va representar un paper important per la unificació del Japó com a imperi. Toyotomi, conegut com el senyor de la guerra, va mantenir el país sota el seu domini mentre residia en aquest castell. Aquest és un dels temples més antics del Japó. Es troba dins mateix de la ciutat d'Osaka i és, com tots els temples japonesos, un lloc de culte pels religiosos. A l'entrada del temple ens rep aquest torí. És un marc de fusta que simbolitza la frontera entre allò que és sagrat del profà. I destaca un pont construït completament de fusta. S'anomena Taikobashi. El nom està composat per les paraules taiko, que és una espècie de tambor rodó japonès, i bashi, que es pot traduir com a pont. L'arquitectura japonesa antiga i tradicional construïa tots els elements i edificis amb fusta, i per protegir-la del temps, la pintaven. El color més emprat és el vermell, que simbolitza la bona sort, la felicitat.
l'entusiasme i la passió per aquesta cultura. Aquest és un temple xintoista, el que vol dir que els practicants adoren els kami o esperits de la natura. Todai-ji és un temple que es troba a Nara, la que va ser la primera capital del Japó. Aquest temple budista té la figura del Buda més gran del país. Rep el nom de Dainichi, que vol dir Buda que brilla com el sol. Segons la llegenda, 2,5 milions de persones van ajudar a la construcció del Buda, que fa una alçada de 20 metres. El Buda queda resguardat pel que és l'edifici de fusta més gran del món, comparat amb un edifici de 8 plantes d'alçada. Tot envoltat pel Parc dels Cérvols, un espai on centenars de cérvols n'han fet el seu hàbitat. Aquest santuari xintoista es troba al capdamunt d'un dels turons propers a la ciutat de Nara. Es situa al capdamunt del turó i el camí que enfila cap a ell té més de 2.000 llanternes de pedra a les vores del camí, però cal sumar-ne 1.000 més de bronze, que es troben penjades dels sostres dels edificis del temple. Durant el festival de Mantoro, provinent de la tradició xinesa, s'encenen tots els fanals per donar la benvinguda al nou any, a principis de febrer, i a mitjans d'agost per desitjar la bona sort la resta de l'any. Kyoto, que significa la capital. L'emperador Kammu va moure la capital des de Nara fins aquí. Nara era una ciutat propensa als incendis i desgràcies, fins que l'emperador va ser aconsellat per un evident. Ella va pronosticar un futur esplèndid per la capital si aquesta era una ciutat envoltada per 5 turons i travessada per un riu. Va ser doncs Kyoto la que encaixava la descripció i va funcionar perfectament durant 1.074 anys, fins que el 1868, degut a la reestructuració de Meiji, que Tòquio va agafar-ne el relleu. La restauració de Meiji va ser un període de 4 anys, on després de dècades l'emperador no tenia el poder real, sinó que depenia dels shoguns o senyors feudals. Aleshores l'emperador, amb l'ajut de 2 líders de 2 regions, van derrotar les tropes del shogun Tokugawa, resident a Kyoto, i van acabar traslladant la capital ben lluny, a Tòquio. Passejant pels carrers del barri de Kiyomizu, trobem al capdamunt el temple xintoista del mateix nom. Kiyomizu pren el significat d'aigua pura, clara i neta, ja que del turó on es troba el temple flueixen rierols i petites cascades d'aigua transparent.
El temple data del període de Heian, a l'any 791. El període de Heian es considera com el punt d'or de la cort imperial japonesa i es destaca pel seu art, en especial la poesia i la literatura. Quan el shogun Ashikaga Yoshimitsu va renunciar als seus drets militars, a l'any 1397 va fer-se en aquest plàcid indret un petit pavelló per relaxar-se. El seu pare, però, va veure que aquell pavelló no estava a l'alçada de Yoshimitsu i va decidir revestir-lo amb una fina capa d'or, coneguda com a pa d'or. El pavelló de 1397 va tenir un final ara fa 60 anys. Va ser incendiat intencionadament per un monge. Segons s'explica, aquest home era molt lleig i no podia suportar una edificació tan bonica i bella i va acabar prenent foc a l'estructura de fusta, que en qüestió de poques hores va acabar reduïda a cendres. Here's the thing, we started out friends. It was cool, but it was all pretend. Fushimi Inari és un santuari situat als peus d'un altre dels turons que envolta la ciutat de Kyoto. Aquí s'adora la deïtat Inari. Una deïtat és com un déu al que se li atribueixen poders sobrenaturals. Inari era vista com la patrona de la fortuna i és per això que els homes de negocis van oferir un torí a canvi de tenir riquesa al seu negoci. D'aquí que en aquest santuari hi hagi més de 10.000 portes de torí de color taronja, creant un camí per tot el turó. El barri de Gion representa el nucli històric central de la ciutat de Kyoto. Preserva encara els elements arquitectònics tradicionals japonesos. És una zona coneguda mundialment per la presència, des de fa centenars d'anys, de geishes i maikos. També trobem el Gion Corner, un petit recinte on es fan encara les representacions teatrals més tradicionals del Japó. En contrast amb el modern tren bala, trobem la vila de Shirakawa, un petit poble situat entre muntanyes al centre del Japó. Aquest llogaret conserva encara algunes cases anomenades minka, que són les típiques cases de pagesos i pescadors. Aquestes són d'estil Geishosukuri, que tenen com a característica unes teulades molt altes i molt inclinades, per evitar que la neu se'ls acumuli en època de nevades.
La vila sobreviu gràcies als camps d'arròs. Amb el fred intens es comença a plantar. Durant tot l'estiu creix i al setembre es fa la sega. Takayama és una petita ciutat situada entre les muntanyes conegudes com a Alps japonesos. Durant el segle VIII, aquesta zona muntanyosa no tenia extensions prou àmplies per pagar els impostos amb l'arròs necessari, així que una de les seves especialitats va ser la fusta, però també el típic sake japonès. El sake ha rebut el grau de beguda nacional i n'hi diuen alcohol japonès. És gràcies a la fermentació de l'arròs que se n'extreu aquest apreciat licor. Spoil by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. I love you. Tòquio, la capital del Japó i la ciutat més gran del país amb 9 milions d'habitants. Una ciutat cosmopolita, moderna i sobretot nova, ja que va ser reconstruïda gairebé des de zero a finalitzar la Segona Guerra Mundial. I això que veieu és el que en pocs anys els japonesos han aconseguit aixecar. La primera parada és el barri de Shibuya. Només en aquesta zona hi viuen 200.000 habitants. És conegut com el districte comercial i d'entreteniment, on es troben centres comercials, restaurants, grans marques de moda, un no parar. De fet, aquí sempre hi ha moviment, sobretot a l'encreuament de carrers davant de l'estació del barri. Una famosa cruïlla i la que diuen que és la més transitada del món. Aquí trobem l'estàtua del gos Hachiko. Segons explica, Hachiko acompanyava cada dia el seu amo de casa a l'estació de tren i al vespre al camí invers, fins que un dia el seu amo tràgicament va morir. Hachiko es va quedar esperant als peus de l'estació al seu amo fins la seva mort, 9 anys després.
En un dels pulmons verds de Tòquio, al parc de Yoyogi, trobem el santuari de Meiji. Un cop finalitzada la restauració de Meiji i fer de Tòquio la capital, l'anomenada Dieta de Japó, o òrgan màxim de poder del país, va aprovar la construcció d'un santuari que recolzés el govern d'aleshores. Aquest santuari, però, va quedar arrasat per les bombes de la guerra, així que el 1958 es va finalitzar la seva reconstrucció. I avançant cap al centre de la ciutat, arribarem al Palau Imperial del Japó, envoltat de jardins rodejats dels nous gratacels que configuren la nova ciutat, però les mesures de seguretat impedeixen les visites al palau, així que ens conformarem amb les vistes des de fora. N'hi diuen la Cinquena Avinguda, fent referència al carrer comercial de luxe de Nova York. Es tracta del barri de Ginza, on es concentren les botigues d'àmbit internacional i més cares de la ciutat. En el barri de Sakusa hi ha el temple de Sensoji, el temple més antic de la ciutat, de l'any 628. Va resistir als bombardejos de la Segona Guerra Mundial que van arrasar la ciutat de Tòquio. El temple està dedicat a la deessa Kannon, que és la deessa de la misericòrdia. El carrer que accedeix a l'entrada principal està ple de petites botigues, ja que aquest temple rep a més d'1,5 milió de persones cada mes. En aquest mateix espai conviuen en harmonia les religions budistes i xintoistes, ja que el temple recull els practicants de les dues religions. El barri de Kihabara, o també conegut com barri elèctric, és la zona comercial més important de la ciutat on poder trobar objectes nous, usats, informàtics, electrònica i també mangas o animes. És per aquest motiu que aquí és lloc de trobada de joves per anar de compres, passar el temps a lleure, als karaokes, sales de videojocs o cafès. Roppongi és un dels nous barris reconstruïts de la ciutat. Es tracta d'una superfície de 109.000 metres quadrats, on s'hi ha aixecat la Torre Mori, un modern gratacels de 54 plantes i 238 metres d'alçada. Des d'aquí, al costat dels estudis de Asahi TV, es pot veure perfectament la coneguda Torre de Tòquio, basada en l'arquitectura de la Torre Eiffel de París. És del 1958, de 333 metres d'alçada i un pes de 4.000 tones. Anava perfecte per retransmetre els senyals analògics de televisió, però amb l'arribada de la TDT, aquesta torre quedava massa baixa en comparació amb els nous gratacels, que fins i tot són més alts que la torre. Així que aquesta excusa va ser perfecta per la construcció de la Tokyo Sky Tree, la nova torre de telecomunicacions de Tòquio amb 634 metres, més de mig quilòmetre d'alçada, que la converteix en la torre de telecomunicacions més alta del món. El millor lloc per observar la ciutat de Tòquio i tenir unes vistes espectaculars és des de la bahia d'Odaiba. Aquesta zona, a la que s'ha d'arribar amb un monorail, permet una fantàstica panoràmica de la ciutat on no es pot desaprofitar la posta de sol. It's a beautiful day.
You got the Una de les receptes de carrer més típiques al Japó són els takoyaki. Sorgeixen a l'any 1935 a Osaka. Consisteixen en una petita bola amb un gust perfecte per fer un mousse a mitja tarda. Ingredients per la massa: oli, farina de blat, ou i aigua. Tot ben remenat es tira a sobre d'unes planxes en forma d'oueres que cuinaran la massa. S'afegeixen trossejats una mica de gengibre, porro i ceba tendra i aonori, un tipus d'alga japonesa. També trossets de pop, un per cada boleta. Es deixa cuinar, es van fer les boletes amb molta traça i a un ritme que sembla accelerat i fet, es serveix amb salsa takoyaki, perrins o maionesa. go.